aquest mercat no n'hi ha ningú a Barcelona. Sí? És maco el mercat? És molt Tenim maco. una tot? Hi ha de tot, pots trobar de tot. Miri, ara mateix acabem de treure els canelons, tot és casolà, artesà, i bueno, són per veure les parades, que n'hi ha piles i piles i tot ben fresc.